Permeteu que us expliqui una anècdota que em sembla que il·lustra el que avui us intento explicar. Un bon dia, potser ja fa 2 anys, era a casa, a punt de veure un partit del Barça amb el meu fill gran, el Lluc. Era un Madrid-Barça. De sobte, algú va trucar al timbre i vam sortir a rebre'l. Era l'amic Lolo Calero, fill de Malcocinado, Badajoz, vestit amb una samarreta del Madrid. En veure'l, el Lluc va quedar sorprès i em va dir: «Pare, el Lolo porta una samarreta del Madrid». I jo vaig respondre: «Efectivament». El Lluc hi va tornar i em va preguntar: «Pare, això vol dir que el Lolo és del Madrid?» I jo vaig respondre que sí. Aleshores em va preguntar si nosaltres érem del Barça, al que jo vaig respondre: «I tant». Ell, que només tenia 4 anys, ens mirava tots dos i em va preguntar: «Però pare, nosaltres volem que guanyi el Barça». Al que jo vaig respondre amb tota la convicció que sí, davant un Lolo somrient. I aleshores en Lluc va dir: «Pare, avui estarem contents. Si guanya el Barça, estarem contents perquè ha guanyat el Barça. I si guanya el Madrid, estarem contents perquè el nostre amic Lolo estarà content. I nosaltres estarem contents perquè el Lolo estarà content».